poques vegades un pot dir sense ser una miqueta hipòcrita allò de benvolgudes autoritats. Però resulta que llegeix històries i trobo un personal que no acaba de veure les coses i no sé què, i he preparat, m'ha sortit la veneta contestadora i és el que he fet. Primer vull donar les gràcies als que han votat a favor i gràcies als que han votat a favor i en contra en poc més d'un mes de diferència. I gràcies també al Ciudadano que ha mostrat una aferrissada abstenció. Quan em varen dir que el PP havia votat a favor de la meva proclamació de fill predilecte, em vaig quedar molt perplex i preocupat. I dic, tant de llet em troben que pensen que ja sóc inútil i arxivable? Pensen que ja no puc fer res que els pugui inquietar? Que ja he fet tot el que havia de fer? Han canviat de manera de pensar i actuar després de tenir imputada tanta gent del seu partit i uns quants a la presó i uns altres quants en la llista d'espera per entrar? Però tot ha tornat al seu lloc ràpidament. Ara estan on sempre han estat, a la contra de la gent de l'art, a la contra de la gent de la cultura i de la llengua que es parla majoritàriament a Xàtiva des de temps immemorial, coneguda internacionalment com llengua catalana i entre nosaltres com a valencià. I per acabar, jo no sé si sóc i mereix ser fill predilecte. Sí que sóc i sé que sóc fill de Xàtiva i que Xàtiva és predilecte en el meu cor. I això no m'ho podrà llevar mai ningú, ni el PP, ni el Ciudadano, ni el Surs en Corda. Gràcies.